L'Ajuntament de Vilablareix ha iniciat una nova campanya ambiental marcant diversos carrers i places del poble en cartells de colors cridaners amb l'objectiu de conscienciar els propietaris de gossos incívics que recullin les deposicions dels animals. La brigada municipal ha col·locat un total de 125 cartells entre els carrers Raset, Farigola, l'Avinguda Lluís Companys, la plaça de la Llibertat i a les zones escolars amb missatges com «Recull-me», «Ets el responsable», «Sigues responsable», acompanyats amb el lema «Volem un poble net». Des de l'àrea de salut de l'Ajuntament de Vilablareig hem trobat oportú tornar a fer una campanya de sensibilització ambiental en referència a les defecacions a la via pública, degut a que tot i la millora en aquests últims darrers anys, hem considerat que en zones del nostre poble era important tornar a fer una crida al civisme. Aquesta és la segona campanya ambiental que s'impulsa després de marcar amb una bandera les defecacions que s'havien recollit a la via pública amb l'objectiu de fer visible la feina i les hores que suposen per la brigada municipal haver-les de recollir a diari.